Idò, ja som aquí, en el nostre sofà de cada dia, contents, perquè a la fi podem presentar Optimista. És el títol del darrer treball d'en Tomeu Penya. És el número 24, si no vaig malament, d'una carrera discogràfica que va començar l'any 79, que es diu aviat, eh? És un treball ple d'amor i dedicat, jo crec que en gran part, si no tot, a la seva parella, una Patricia Riveras. La seva dona, ja. S'ha casat no fa ni una setmana, Tomeu, benvingut. Gràcies. Són 28 discos. 28. Veus? És que no ho tenia massa clar, bo. Mira, mira, has de xerrar. Xisco Nadal, bones tardes. Benvingut. Bona tarda. Jo encantat d'estar aquí primera, perquè mai perdre la primera entrevista d'en Tomeu, i vaig dir... Que va ser gloriosa. Va ser gloriosa, després ho recordarem, sempre és un plaer saber un mestre i venir a aprendre i escoltar-lo. I, bàsicament, és que aquí darrere, en Sebastià Monajou i en Contat, n'hi ha 24. D'altres 4 discos d'on surten? Perquè jo vull tenir la discografia completa. No, a la redacció d'es cada dia, hem estat cercant-se. Hi ha hagut un debat, això. Bueno, són 28 perquè hi ha algunes recopilacions en cançons noves. Després hi ha hagut d'aquell temps cassets d'amor i de festa. Ai, els cassets. Clar, per tant, 28. 28 perquè tot el que ha estat... També compta, t'ho diràs. Bé, Mona, ja han descobert el misteri. Mos han descomptat els cassets. Els cassets i 3 discos més. Fixa't. Apuntat queda, 28. 28. Bueno, Tomeu, estrenes disc i, de fet, estàs d'enhorabona, però per partida doble, també, eh? Optimista i enamorat. Enamorat molt i casat. Molt. Casat, i jo penso que és el millor que ens pugui passar dins la vida, quan tu ja se pensa estar de tornada de tot. No ha estat així. Jo he trobat la felicitat amb la meva companyera, amb la meva esposa en aquest moment, i només fria de que vas al programa, però no me n'està amb ella. Coli! No, te crec, eh? Te crec. Però, bueno, ara seràs un poc en nostre, aquesta estona. Seran primers dies, després insistirem en aquesta mà que l'il·lumina sa cara, perquè ja mos ho deia maquillatge. Són 14 temes, no es verà? Sí, sí. I em van dir que estàs molt, molt orgullós, perquè tu ets molt autocrític i no deixis de repetir una frase. Què és de bo aquest disc? Bueno, jo suposo que, com tu saps, el darrer que fèiem sempre és el millor. Però què és... Perquè anant madurant, se suposa, i anant millorant coses, no? Però aquest és especial. Però aquest, a part que és especial, perquè totes les cançons d'amor ja les vaig escriure per la meva esposa, també és especial perquè he canviat una mica d'estil. O sigui, que jo sempre havia estat més a lo mallorquí, o sigui, una espècie de folk mallorquí, una espècie de folk americà, una mica country, i en aquest he fet una mescla de molt d'estils, de molt d'estils. Balades, també faig country, però també faig ball, per ballar, com Bòtil, com Ai Morenassa. Ara m'ho van dir, deixa'm un moment, Cisco, perquè la veritat és que m'encanta aquest disc, Optimista i també romàntic, se podria dir, perquè hi ha moltes cançons d'amor. La de Bòtil, precisament, és una que cantes en la teva filla. Bueno, això... En el vídeo que vàrem veure... Sí. Això va ser com un acte de màrqueting improvisat en el cotxe, no és veritat? Exacte. Això va ser quan ella se'ns van despedir per anar a fer feina a Barcelona. Sí, sí. I justament sonava Bòtil. Sonava Bòtil. Però queda molt natural. I, clar, és que va ser... Vegem i ho recordem, Tomeu. Ara ho veig, mira. És que va ser molt natural. Mira, Tomeu. Aquesta demà són dues coses. I coreografia, quasi, eh? A part de la coreo, que sa filla, abans, ja se saps que en són de son pare, això vol dir que es fan. I molt guapa. És important. És guapíssima, a més, sí. Té... Són bastant... Jo t'ho vaig dir, el primer dia que la vaig conèixer. Bastant guapa i bastant... Jo t'ho vaig dir, és que la trob. Una bellesa increïble. I molt expressiva. Preciosa, eh? Sí, sí, sí. Que graciós. Que orgullós que estan, eh? Un poc. I ara, aquest Tomeu 3.0, perquè això de fer-se un Snapchat d'aquests
promocionant una cançó, mai ho hem vist amb en Tomeu Penya. Tidus, vens les noves tecnologies, t'agrada això de poder fer? Pensar que un vídeo per internet ha estat més viral que potser un videoclip clàssic, supos que un home com tu, que està acostumat a que la gent vingui escoltant els concerts, com a més en petit comitè, haver-te d'obrir en aquesta nova xarxa social, t'ho ha estat un repte. És que ha estat una cosa molt especial, perquè no ho sabia jo. No ho sabia, va ser ella que ho va penjar. Jo ni sabia, vam fer un pot de vídeo ell i jo, el seu telèfon, i per riure, i per despedir-nos. Mira, perquè vegis. Nosaltres hem xerrat amb una persona que te coneix molt bé i amb qui hem xerrat sobre aquest nou disc. Vols saber el que ens ha dit? Vinga. Escolta. Que en Tomeu, quan acaba un disc, normalment sempre s'enfada. Diu, això no m'ha quedat com que són manies d'artistes. No. En aquest disc no passa. O sigui, cada vegada que ho escolt m'agrada més. I és la primera vegada, en quasi 30 discs que diu això. Per tant, ha de ser impressionant aquest disc. Si ell mateix li agrada, imagineu el que ha de ser per els seus seguidors. No? Trobes. Bé. És veritat, o sigui que... Té raó. Quan vaig haver acabat el disco, o sigui, que l'escoltes i l'escoltes i l'escoltes, després comença a trobar-hi defectes. Però això sempre m'ho passa. Però en aquest no. És bon senyal. En aquest me vaig estar, vaig dir, cansat de sentir-lo, vaig dir, ara estaré 400 dies fora, escolta-lo. I un dia, quan m'ho anava a trobar amb ell, per cert, amb en Miquel Àngel, el vaig posar. I m'agrada, oi que m'agrada, i que m'agrada. I això vol dir alguna cosa. Això em va passar el mateix amb una clocada d'ull, fa tant d'anys que hi ha illa dins un riu, sí. Això, que no me cansava d'escoltar-ho. O sigui, més ben dit, me vaig cansar de tot d'una prova després, des cas d'una temporada, i m'agrada. Fa que te sentis orgullós de dir, sí. He fet bona feina. Sí, I a més que has dit que has escrit aquestes lletres tan i tan enamorat, és a dir, s'escriu d'una manera diferent quan tens una dona que t'estima de vora. És a dir, has fet d'estar allà en el teu estudi que t'ha de donar una tasseta de te, o quan tens fan que te facin un tasset de pan sobrassada, s'escriuen millor les lletres. És a dir, són com a més... Jo ningú t'ha dut res. Té, ni sobrassada, però et diré una cosa. Pot pensar. Ni sobrassada, ni... Ara que vas a desvetllar un secret que jo no ho esperava, venir una cosa bucòlica allà a Vilafranca, en el teu hogar de creador. Que va. Jo el que me passa, que en aquest cas d'aquest disc, jo ja estava tocat d'ala. Tocat d'ala i tot pareixia que me sortia més fàcilment. I no és que surti més fàcilment, és que tens més punts de partida. Més punts de partida, perquè tot el més és superdifícil. Quan tens aquest punt de partida, l'únic que has de fer, bueno, l'únic que el màxim és treballar hores i hores en la nit, en de dia. Sol no tenc gana, només tenc ganes d'estar, que és el que jo li dic, inspiració. El que dic inspiració és realment ganes d'escriure, ganes de treballar. I fer feina, o sigui, són hores. Si tens ganes de fer feina, és que estàs inspirat, però això que diuen que te venen les muses, no l'he vist cap mai, jo. Això és una utopia. No l'he vist cap mai. No tu. Molt bé, abans d'entrar a Plató, qui m'anava a dir jo que m'ho tornaria a enamorar? I hi ha una dedicatòria molt especial en el disc, no el veus, Xisco? Aquí veiem el Tomeu Penya poeta, que dedica aquest disc a Nana Bell, que li ha fet la foto de la portada, en el cosí Xisco Alibé, perquè li ha guardat els cans, i t'ha permès, diguéssim, poder gravar el disc, que això també és important, tenir els cans a lloure, i després a Patricia Riveras. Gràcies per obrir-me una nova finestra d'inspiració per escriure les cançons. Sense ella no hauria estat possible i pel seu amor. Jo mai havia vist, t'he de dir, mai m'hagués imaginat, quan varen comentar dilluns que havies presentat el disc, allò pareixia una mica la portada de Sola. És a dir, Tomeu Penya presenta disc, s'ha casat, és que com una rockstar, que te cases com per fer promoció. Sí, és una rockstar, oi? Bueno, ja vos diré una cosa, les nostres havien de ser secretes. Havien de ser secretes? T'he de dir que no ho has aconseguit gaire. I poc ho va filtrar? Íntimet sí, però secretes no. Íntimet sí. Intimat, sí, ho vas deixar de fer. 30 persones, una cosa tranquil·la, no? Bueno, tampoc no vinguis tant. Sobrava gent. Aquí tenies la fotografia oficial, diríem. Com se tenien aquestes fotos? Com ho pensaves? Són molt bones fotos, eh? Jo no sé com ho he de dir, perquè no em vaig donar compte de res. Estava tan embalsat. Per exemple, la Patricia m'ho va dir, me diu, i tu m'agradaria que estigui nerviós. I jo crec que sí, Cristian. Quines coses. Com vas per aquest dia? Vas especial. Un dia guapo, no? Sí, molt guapo, molt guapo, molt original i només els quatre familiars
imprescindibles. Els més propers. I bé, va ser gros, va ser gros. Emocionades? Jo em vaig, crec que sí, ja dic que no, però en el fons tenia aquella coseta... A mi el que m'agrada tant, Tomeu, és que parlàvem a maquillatge i per desvetllar aquestes coses, que a vegades contrastes les dades, i dic, Tomeu, era la primera vegada que te casaves. I m'ho diu, no, però sí, perquè per mi tot ha començat ara. Això és com una nova declaració d'amor. Però això és molt guapo, eh? D'on Tomeu Penya. És a dir, sa vida comença en sa arribada de na Patrícia. Tot va començar, sa meva vida, sentimental, quan vaig conèixer na Patrícia. Tot el més està fora. Que llegir que sa primera cita, ho llegim a última hora, no va anar del tot bé. No, no. És cert, tira, el que posen els diaris. Ni sa segona, ni sa segona. No. És a dir, ets un home de terceres cites. No ho dic per donar esperances a tots els espectadors que ens estàgin, que hagin conegut que ocupes mític... Que no té per què anar bé a la primera ni a la segona. A la tercera encara hi ha esperança i mireu en Tomeu Penya, com està ell. Si un home, o una dona, té paciència i pot arribar a les fonts, i jo, gràcies a Déu, hi vaig arribar. No hi do, són en nota dels mestres. De fet, bueno, però la vostra història d'amor l'heu explicada en algunes ocasions. A TV3, no? Sí, exacte. El convidat. Nosaltres la volem recordar i... Bueno, vols veure el que hem trobat? Sí. Idò, vinga. Hem trescat. Com el vas conèixer? En un restaurant que coincidíem. Sí? Sí, el restaurant El Cruce, d'aquí a prop de Vilafranca. I, bueno, de trobar-nos poquet a poquet, em va tirar els tejos ràpidament. No m'ho crec, això. No m'ho crec. Sí, donme el divendi una veritat com un cova. Que era la dona més atractiva del món. I que no havies dit mai a ningú. Mai, mai. M'he dit altres coses. Deixem-li preguntar una cosa. Què fa una catalana com tu a Mallorca? A part de trobar-lo perquè el venia buscant, no, faig escultura, soc escultora jo. I vaig deixar la ciutat, soc barcelonina i m'encanta, però bueno, cercava una mica la tranquil·litat, i tinc un fill de 10 anys, que es diu Max, i cercava una mica, doncs, que visqués a la natura, i visc al camp, fora vila. I trobar, bueno, poder inspirar-me millor. Ho he trobat, és un paradís, això. He trobat tot, el paradís de Mallorca. L'amor. Aquest home, l'amor. I anava molt bé, molt bé. Encantada. Qui t'ho anava a dir tu, mallorquins i catalans? Qui t'ho anava a dir? Com més amics, més endins. No vivien al carrer Mallorca? O va estar pel carrer Mallorca? A Barcelona? Vivia. Sí. Sí, sí, sí. Mira, això estava predestinat. Sí, sí, sí. A mi allò que m'ha fascinat és que el primer eye contact, que diuen els anglesos, aquest primer contacte visual, posen el Cruce de Vilafranca. Això vol dir que és que a Samor estàs allà fent un variat i entres a tapa de callos. I dues croquetes, veus allà i t'enamores i dius... I dius la dona més atractiva del món. Sí, sí. És que jo, quan la vaig veure, vaig quedar... Vas quedar impactat. Captivat. Dic, veu uns ulls, veu una dona atractiva. I va anar un poc malament, però... Però tu no vas mullar. Jo vaig posar el meu encant. Com ha de ser? Molt bé. Jo, la veritat, estic molt contenta per tu, molt feliç, de veure-te tan feliç i tan bé. Déu, avui en Tomeu, que té aquest acte, té un altre, Aidós, Onda Cero, la Coral, és a dir, tens una agenda ara mateix molt atapeïda, no? Sí, sí. Bueno, per una part, jo em fa sentir orgullós que després de tants anys de redoblar la música i les cançons encara se pensi en jo. I per l'altre ja començo a tenir gana d'anar amb en a veure la meva estimada. Però... Com va anar aquest acte, Tomeu, ara que veiem imatges en la coral? Estan veient un assaig amb la coral. Que tindrà lloc aquest diumenge. Dia 13 a l'Auditorium, dia 30 sortirà la banda Disc, tots per Nadal, a benefici de Càritas, i Tomeu Penya, Txenoa, Jaume Anglada, Marta Elca, Joan Pons, Capela, Joan Bibiloni, entre d'altres, participaran en aquest concert que se pot veure a l'Auditorium. Déu-n'hi-do quin cartell, Tomeu Penya. Sí, la veritat és que... Està el bo i millor de la música balear, està concentrada en aquest concert de la coral de la universitat. Aquest concert de Nadal serà preciós. Ha de ser preciós i jo voldria que això tingués un seguiment, o sigui, un seguiment en el sentit que no només fos un guany, sinó que tot l'any que ve, amb altres artistes, que en sortiguessin de nou, perquè és ben ara que en surtin també de nou d'aquests valents, que com a mínim durin 50 anys. No gent fàcil, ser un mestre com tu. Un guany fa 50 anys, vol dir... Se diu molt aviat, no? I pesa això de ser un referent?
Perquè tothom quan t'imagina cantants balears, sempre en el top 10, què dic en el top 10? En el top 3, sempre hi ha en Tomeu Penya, un dels tres que tothom cita, ets tu. Suposo que això també deu ser com una responsabilitat afegida damunt de les teves espatlles, que no pot fer un dit dolent, no pot fer una cançó que no gravi, és a dir, ets en Tomeu Penya. Jo penso que no és dur ni pesat, és un orgull, en Dios. Només hi ha un secret, com en Victòria sap, que és fer molta de feina, fer molta de feina. És l'únic secret. I anar a tope sempre, anar a tope sempre. Si vols sembla, companys, veiem l'assaig d'ahir, perquè l'Ariadna Fons, el nostre company, se va colar. Sí, ahir va anar. Ahir, hora baixa, la Coral de Majors de la Universitat de les Illes Balears va fer un dels darrers assajos abans de l'extraordinari concert de Nadal que tindrà lloc a l'Auditorium de Palma a les 6 de l'hora baixa. Un concert de totes les corals de la universitat que fa més de 30 anys que es fa, però que enguany és ben innovador. Aquí hi ha tres blocs. El conjunt instrumental d'una banda que està format per uns 6 o 7 músics, després els solistes, que ens acompanyen tots ells solidàriament i altruísticament amb bon gust, i després les corals, és a dir, són tres, dirien, tres mons que les unim. Cada coral canta amb un intèrpret i dirigit pel propi director o director de la coral, i després conjuntament també feien tres obres en comú. El baríton Joan Pons o cantants com Jaume Anglada, Marta Elka o Chenoa actuaran en conjunt amb les corals interpretant temes propis. En el cas de la Coral de Majors, ahir varen rebre la visita de Tomeu Penya, amb qui cantaran Rei Negre. Jo en aquesta cançó la vaig escriure deu fer una vintena d'anys. Ja. I jo espero que me surti bé. Jo sé que els altres els sortirà, perquè sé que van ensenyar molt. Jo si m'he dit tot sol he fet el meu pinito. Els integrants de la Coral de Majors es mostren ben contents de compartir escenari amb el cantant vilafranquer. Què suposa? Bueno, per nosaltres un èxit, per fer qualsevol cosa amb una estrella consagrada. O sigui, m'encanta, en Tomeu Penya, m'encanta la cançó, ànimos en tenim, veurem què sortirà. Diumenge serà un dia important, però el seu director tan sols els ha donat un consell. Que disfrutem molt, que mos agafem amb moltes ganes i que somriguem tot el que puguem. A més, el concert de Nadal serà enregistrat per Produccions Blau, amb l'objectiu de produir un disc que sortirà a la venda dia 30 de desembre a Espai Xocolat per un preu de 10 euros i amb un objectiu ben solidari, ja que tots els beneficis de la seva comercialització es destinaran a Càritas perquè aquesta entitat pugui dur a terme la seva acció social en l'àmbit d'un habitatge digne. A més, el concert compta amb la col·laboració de la Televisió Autonòmica de les Illes Balears, que també enregistrarà el concert per emetre'l durant les festes de Nadal. Pinta molt bé aquest concert. Molt bé, jo això és present d'en Tomeu Penya, aquest optimista, aquest assaig en la coral de gent gran de la Universitat de les Illes Balears, però te'n recordes on eres fa tot just un any, Tomeu? Un 17 de desembre, no estaves fora d'aquí perquè s'acomplia 25 anys d'esteu Illes dins un riu. Aquí. Aquí mateix, en aquest mateix sofà. Mos ha costat un any redó, perquè va venir el 17 de desembre, mos ha costat un any redó tornar a tenir aquí en Tomeu. T'agradaria recordar aquella trobada d'amics en la Marisa Rojas i la Dina Ceballos? Sí, sí, que me'n recordo. Me vaig emocionar. I dona, a veure més si te tornes emocionant, anem a recordar-ho, mireu. Però va ser d'emoció. I en qui va acompanyada, Carlos? Oh, des grandíssim Tomeu Penya. Oh, quina arribada triomfada amb aquest cotxasso. La setmana seran de la teva visita avui, estem molt contents. 27 discs que ha estat en el mercat, un de nou, com us has de comentar com va, i sobretot seran 20 anys d'Illes dins un riu. Per això hem volgut que anéssim amb un cotxe clàssic, com aquell videoclip tan màgic que vàrem fer. Sí. Ara tot me tremola, allò. Sí. Ah.
viscut. No, quina emoció. Sí, sí, és la veritat, el que hem viscut en Sillos dins un riu ha estat molt més un mito. Aquesta col·laboració, el meu mallorquí és fatal, perdó. Ha sorgit de Gabriel Mesquida, que m'ha llamat, m'ha cridat per a un casset, per aprendre la lletra, però també en anglès. Però m'ha dit, no, aquesta és en mallorquí, que és la lletra de Tomeu Penya. Sí. Hombre, diu, jo no sé mallorquí, però els meus fills en l'escola m'han ajudat. Increïble. Jo vaig viure, vaig tocar amb el cel. Sortia un escenari amb en Tomeu en aquell moment, era tocar el cel cada vegada. Cada vegada, teatres plens i tenir... Aquí veiem fotos de la gira. Estan veient fotografies. Ah, mira que bon. Tenir tot. Veure tothom cantant a un milió de puestos, saps? Quins grans anys, moments. Uns anys molt bons. Bueno, com aquests, però diferent, de diferents. Són etapes, etapes, no? Clar. Sí. Era més joventut. Hem vist 90.000 persones, per escoltar-vos. Sí. Això és impressionant. Una pujada d'adrenalina brutal. Feies que les dones toquessin el cel de vora tu. Literal, això sempre és un plaer que t'ho diguin. És a dir, Marisa, agafa dos punts. En Tomeu m'ho feia tocar el cel. No saps que hi ha una guitarra com la que tenim aquí de vora per enmig i te penses allò que vols. Sí, que per casualitat, aquí, en aquest plató... Hi ha una guitarra per aquí. Aquí, just, de vora la taula. Una persona de... un artista com tu, no jo. Una persona que sàpiga que toques guitarra. No soc jo, no soc jo precisament, però li passaré a en el mestre. És molt raro, no sàpigues que toques guitarra. És raro. És la meva assignatura pendent. Perquè no t'hi has forat, no? Jo penso que un dia hauries d'anar a Can Tomeu a Vilafranca i que te fes dues classes. Bueno, jo no ho feia contra, t'ho he dit que no ho feia contra. Ho sé, però és que per nosaltres és un regal. Moltes gràcies, De veres. I per la nostra audiència també és un regal escoltar-te. L'altre, tu tens el meu cor, el te vas regalar un cap vespre. Quanta bonia et sol, m'enlluanaràs, deixant-me ser en sa mirada. Al·lota, és que t'estim tant. No veig més enllà del teu somriure. Som com un trist vaixell a la deriva, com un cel de paper que no respira. Tu me portes esperança i mil motius per escriure. I l'altre, mentre jo cant de matinada, pots escala i tu m'obris la finestra i mos ponem en carícies dins el llit. I l'altre, mentre jo cant i tu m'abraces, de dit d'altre surt una nova flama, flama, que ens desporta fins a perdre i et sentir. I l'altre, quan estem plegats, la mà somriu i es queda en calma. Tots els llampes
becs de far de cada galiota són batacs del meu cor estimant. Besades que són primoroses, alimentant-nos un a l'altre i l'altre. Mentre jo cant de matinada, pots esparar tu, pàbrics de finestra. Mos ponem en carícies dins el llit i el lota. Mentre jo cant i tu m'abraces, de dins d'altre surt una nova flama, flama, que ens porta fins a perdre el sentit.